Antoni Pastor ja no és membre del Partit Popular. El Comitè de Drets i Garanties de la formació ha decidit avui per unanimitat expulsar-lo del partit. La decisió s'ha pres després que Pastor trenqués la disciplina de vot al Parlament en relació a una llei sobre política lingüística. Va ser en la sessió extraordinària del 19 de juny i ho va fer en dues ocasions. El comitè, però, ha tingut en compte l'agravant de reincidència, perquè Pastor ja havia trencat la disciplina de vot en altres dues ocasions. Ara Pastor té 15 dies per interposar un recurs davant el Comitè Nacional, però des del PP balear li demanen que renunciï al seu escó al Parlament i a la regidoria de Manacor i es desvinculi del partit. Això, en paraules nostres, perquè tots ens entenguem, és un transfugir-me. Es va usar unes sigles per tenir uns escons o unes feines que ara no volem amollar quan sabem que hem renunciat en els principis d'aquestes sigles mitjançant les quals vàrem accedir tant en el Parlament com a la Batllia de Manacor. Per ser honest i honrat hauria de dir no estic d'acord, me'n vaig.